pot ser, va dir el senyor Sousa al seu fill, l'Ernestinho, de 8 anys. Però pare, si ho veig a les pel·lis, tothom en té, afirmà la criatura, a la recerca d'una salvació per a allò que li semblava un desig raonable. On s'has vist un lleó a casa? Només en aqueixes pel·lícules estúpides. I a més, que no ho veus, fill? Que no hi ha lloc. La setmana que ve et portaré un gatet bonic, d'aquells que beuen lleteta i fan meu. L'Ernestinho va desistir de convèncer el pare. Per a què? Era un home amb bigoti que sempre explicava el que no calia, ni tan sols sabia de lleons. Es va seure a terra a rumiar. Ben segur que hi devia haver un lleó per casa. No era pas l'escombra de darrere la porta, ni la cadira ampla on la mare dormia el diumenge, ni tan sols la bossa d'escombraries que esperava que la deixessin a fora. Va anar a investigar. Tothom sap que els lleons són on menys se'ls espera. A la cuina, allà al fons, hi havia la caixa buida que havia portat la compra de la cooperativa. L'Ernestinho li posà la mà al damunt i la caronà amb tendresa i un cert recel. La caixa va rugir i es va espolsar la sorra groga i antiga que li irritava la serrallera. El nen l'estirà suaument, com qui guia i acompanya, i la caixa el va seguir, trepitjant fort. L'Ernestinho s'assegué a terra al menjador. Entre el sofà i la tauleta del televisor, la caixa s'hi estava la mar de bé, còmoda com a la cova on havia nascut i on havia fet el primer rugit. «Ara anem a caçar baluba!», explicà l'Ernestinho a la caixa. «Què hi fa el nen aquí, amb aquesta caixa?», pregunta severament el senyor Sousa, obrint la porta amb el nas arrufat. El nen mirà el pare, espantat, i després el seu amic Baluba. «Mata el vell Baluba!», cridà a la desesperada. El lleó saltà furient i, amb una única dentada eficaç, arrencà el cap del senyor Sousa.